ni València parla ni res per l'estil. Així parlem nosaltres i vostès callen. Bona nit i moltes gràcies. Presentació patrocinada per Unió Penosa. Que tonta és. Ai, Macarena, ai. I anem a transformar la nostra presentació en un telemarató per a recaptar fons. Al llarg de tota la nit es presentarem uns articles per als quals vostès podran licitar, gràcies a uns números que encontraran en les seues bosses que tenien en les seues butaques. Telemarató. Marató. Telemarató. Marató. Pero por favor, teníem així. Castelló. No, volem parlar de l'inici de presidenta, que tinc algo que sí. Alberto Fabra. En ese mateix. Anem a veure si els nostres amics, l'equip de producció, ha pogut parlar amb Alberto Fabra. Tenim alguna imatge, company? Molt bona nit. Como presidente, tengo la obligación de decir siempre la verdad, aunque a veces esta no me resulte cómoda. Compromís que ha arribat a ajuntaments, diputacions, comunitats autònomes i a l'Estat de la mà de la democràcia i de la veu dels ciutadans en les urnes. Estimats valencians, com va dir el president del govern d'Espanya, som una societat emprenedora, treballadora i solidària que no permetrà mai les seues tradicions i no podem anar... Moltes gràcies. No canten, Germenes. Que digui que no pot Han entrat on the trans. No li passa amb les persones, però... Ai, a mi que em dóna por. Ai, prou! Tro. Pum, pum, pum. Coming. Vine. Ai, Jordi. Ai, que crec que sí, que s'ha augmentat. Que s'ha augmentat. Hi ha vida dins del cervell d'una xica de tall d'honor? Hi ha vida dins del cervell d'una xica de cort d'honor? Mala, el salt i la loxa. Eixe, més preguntes. Qui elegís al xulà de Belens? I més important, què treballa en realitat Paco Llago? O Pepe Boy. No, Iker, no. Pepe Boix no treballa així. Correcte. Continuen les preguntes. Continuen. Per a què serveix el Consell de Llagos? I la pregunta de les preguntes. Qui la va cagar l'any passat en Llucena fent desfilar a comissions pel Micalet quan en realitat haurien desfilar per la Basílica? Quantes preguntes i quant de misteri. Quant de misteri i quantes preguntes. Totes les preguntes jo crec que podria contestar-les Nacho Pou. Podria. Però no vol. No. Així que, Jorge, jo no vull ficar-te en un compromís. No vull ficar-te en un compromís, però...
Salvador Guarro, de president primer de Junta Central Fallera, tu t'encarregues de promoció d'este, correcte? És una pregunta que tenim. És cert que és possible que tingueu en la delegació un grupo que realment està promocionant la tomatina? Va morir la crida per televisió espanyola? I sobretot, tot això del patrimoni incultural material de la UNESCO que fareu en la ONU, que esteu... És que no... Però actrius en esta falla tenim per a parar un carro. I així estem les 8. I 8 més que n'hi han d'ells i que no traem. Ja et dic. Per a que després, no com en altres falles, que les traus de les 2 o 3 protagonistes i ja no són res. Sí, i però sí, caixina. Senyora Antònia! Que estic així! Carlos, el primer any de president, deixar el mòbil, per favor, que després estàs en el mòbil, WhatsApp, ja. Bé, el primer any de president, de Silvia Dènia, la falla més verda, sí. Què tal? No, conta, que com se te va córrer? Ah, sí, no, és que estic un poquet sort. Se'm va córrer així, de sobte. I que se te va córrer? Que se'm va córrer. I que se te va córrer? Sí, la falla. Que si pintàveu la falla de verd, no? Que seria atractiva per a que la gent vinguera a veure-la. Ah, sí, això, de ver la falla verda i això, sí. Bé, Carlos, també heu fet el carnet Faller Verd, sí. Carnet Faller Verd patrocina este telemarató. Bé, sí, i en què consisteix el carnet Faller Verd? Res, en treure-li 20 eurets als amics. Pantaló també? Sí. Pantaló del nostre presentador. Anem a pujar a 3.000 euros. 3.000 euros. 4.000? 4.000? Ah, sí. 4.000 euros. 5.000 euros. 6.000 euros. Lleva 6.000 euros. 20.000 euros. 6.000 euros. I Mercedes. Qui ha sigut? La meva germana. He dit jo que... Molt bé, 20.000 euros. Sí, però que ja... Jo crec que la camisa val 50.000, no? La camisa val 50.000. És que està ta mare ahí... Ja, sí. Hola, mamá. ¿Quién es mamá? 50.000 euros la camisa. 50.000 euros. 60.000. 70. 70 de la vida. Venga, lleva. 70.000 euros. 70.000 euros la camisa. 150.000 euros té algú per ahí? 150.000 euros tens? I 200.000? 200.000. 300.000 euros? Vaya de especial. 300.000 euros. 300.000 euros. 300.000 euros. Al Ronchu que l'he vist per ahí. 300.000 euros. ¡Fos! ¡Vos, cabrón! Me apague la luz. Que sería Valencia sense grans monuments del 21. Vine, veuràs les falles
això que no volia ser fallera major. El seu li va costar. De fet, em deia Paqui al principi de ser anomenada. No, jo només per acompanyar-te, per no deixar-te a soles el teu primer any com a president. La mare de Déu. Encara sort que només anava acompanyant. Vinga, una altra vegada! No s'escolte! Dona Fayet, dona Serena! No canta, que no te veo! Serena! Tot és possible! Tot és possible!